Els sistemes de ventilació mecànica poden millorar el confort i la salut de les persones al mateix temps que ens permeten estalviar energia en els edificis. En aquest capítol veurem quan és adequat instal·lar-los, quins avantatges ens poden oferir i quines opcions tenim per tal d'adequar el sistema a les possibilitats que té cada edifici. Històricament, una part important de la ventilació dels edificis s'ha fet de forma involuntària a través de les obertures i altres punts febles de l'envolupant per on es produïen infiltracions d'aire. Aquest fet ha evitat molts problemes vinculats a la manca de ventilació, com per exemple la proliferació de bacteris, àcars de la pols, fongs i humitats de condensació. El fet és que aquestes infiltracions d'aire suposen una reducció del confort i un increment del consum d'energia en climatització. Climatitzar l'aire interior per acabar-lo llançant a fora i que torni a entrar aire exterior sense climatitzar suposa una despesa energètica molt important. Per això, les directives europees d'eficiència energètica promouen que hi hagi canvis normatius que incrementin els nivells d'exigència pel que fa a aïllament i estanquitat dels edificis. El problema de les infiltracions d'aire involuntàries o les que són incontrolades és especialment greu en climes amb temperatures extremes, on la despesa en climatització d'un habitatge pot ser de milers d'euros l'any. En climes temperats, en canvi, hi ha el debat sobre la conveniència de fer edificis més estancs al pas de l'aire o no. La demanda de climatització és menor, per tant, hi ha la percepció de que la manca de control sobre la ventilació no és un problema important. Això a vegades serà cert i a vegades serà fals. Si volem fer una millora energètica d'un habitatge existent, però disposem de pocs recursos, normalment obtindrem un millor rendiment de la inversió amb accions com poden ser col·locar un tendal en una finestra desprotegida o aïllar una paret que quedi especialment exposada, canviar una caldera o assegurar que les finestres tanquin raonablement bé, etc. En casos com aquest no tindria massa sentit instal·lar un sistema de ventilació mecànica com a única acció de millora, perquè la manca de control sobre el flux de l'aire que entra i surt de l'edifici eliminaria els beneficis que ens aporta la ventilació mecànica. En casos en què per requeriments normatius o per voluntat d'un client ens trobem amb edificis molt ben aïllats i estancs al pas de l'aire, la instal·lació d'un sistema de ventilació mecànica passa a ser un requisit indispensable. Si un edifici no ventila per si mateix, cal tenir un sistema que garanteixi la qualitat de l'aire interior. En el RITE hi trobem la classificació de la qualitat de l'aire interior que han de tenir diferents espais i com dimensionar els equips de ventilació. En el document bàsic HS3 de qualitat de l'aire interior, del Codi Tècnic de l'Edificació, s'especifica que els habitatges han de disposar d'un sistema general de ventilació que pot ser híbrida o mecànica, i també s'especifiquen els cabals de ventilació mínims exigits per diferents tipus d'espais. A més de garantir els mínims de qualitat de l'aire interior, la ventilació mecànica pot tenir molts altres avantatges. En edificis localitzats en zones contaminades, com ciutats o zones industrials, amb la ventilació mecànica s'obre la possibilitat de filtrar l'aire. Està demostrat que l'exposició prolongada a la contaminació ambiental pot acabar causant diferents malalties. Per tant, aquesta mesura permet millorar la salut de les persones. Això també pot ser un avantatge per persones amb al·lèrgies, ja que es pot filtrar el pol·len i altres agents al·lèrgens. Un sistema de ventilació mecànica també pot suposar una millora en el confort per l'eliminació d'olors provinents de l'exterior i la possibilitat de pretractar l'aire que entra a l'edifici per assegurar que tingui unes condicions ideals. A part de suposar beneficis per la salut i el confort, la ventilació mecànica pot ser una eina d'estalvi energètic si es dissenya de la forma adequada. Per una banda, podem ventilar estrictament el necessari. Per tant, hem de climatitzar menys aire. Per altra banda, podem utilitzar un sistema de pou canadenc o geotèrmia per preescalfar o prerefrescar l'aire. També podem instal·lar un recuperador de calor, de forma que l'aire climatitzat que hem d'expulsar per raons de salubritat acabi servint per acondicionar la temperatura de l'aire que entra de l'exterior. Construir edificis de molt baix consum energètic seria impossible sense utilitzar ventilació mecànica. És una de les estratègies clau en els projectes ambiciosos. El disseny del sistema de ventilació pot variar molt depenent de les necessitats de cada edifici. Per exemple, podem utilitzar reixetes regulables per l'entrada d'aire i un extractor per conductes per l'expulsió de l'aire des de les cambres humides cap a l'exterior. Aquest sistema té molt poc manteniment i permet garantir els cabals d'aire necessaris,
però pot causar disconfort depenent de les condicions exteriors i no ofereix avantatges des del punt de vista de l'estalvi energètic. Una opció millor pot ser comptar amb un extractor intel·ligent que permeti extreure l'aire de qualsevol estança de forma individualitzada, a partir de les dades de sensors de CO2 o d'humitat. D'aquesta manera s'optimitza la ventilació i tan sols cal climatitzar l'aire que sigui estrictament necessari. Un sistema més avançat consisteix en fer servir una admissió i extracció que siguin centralitzades. Això permet utilitzar filtres per l'aire d'entrada i recuperadors de calor. A més, millora el confort de les estances pel major control que hi ha de l'aire d'entrada. Tot i així, un sistema d'aquest tipus requereix més manteniment i té un cost clarament més elevat. Sempre que tinguem conductes per l'entrada d'aire, cal ser molt estrictes amb el manteniment per tal d'evitar problemes de salut que pot ocasionar no fer el manteniment adequat. Una altra opció és utilitzar aparells individuals per l'admissió o fins i tot per admissió i extracció. Aquests aparells poden tenir incorporat el recuperador de calor i els filtres. A més, la instal·lació és tan senzilla que pot ser una bona opció tant per obra nova com per rehabilitació. El principal problema és que cal fer perforacions a la façana de cada una d'aquestes estances. Com podeu veure, hi ha moltes opcions i combinacions possibles per instal·lar un sistema de ventilació mecànica en els edificis. Cal avaluar cada cas per decidir quina és la millor opció, ja que no existeix l'opció que tingui tots els avantatges i cap inconvenient. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.